que disfruten la festa, la gran festa de moros i cristians. Efectivament, ara mateix, com han pogut veure ja per la indumentària, es tracta de l'entrar de moros, que enguany la capitania mora la té l'afilat de Ligeros. Ha canviat el ritme i ha canviat també l'ambient, s'ha fet més suntuós, més reposat, més cadenciós, i ja és una altra manera, més pausat. Sí, si abans els cristians representaven un poc, significaven l'ambient guerrer, potser ara siga la sensualitat, l'exotisme... Musulmà, sí, clar. Sí. Diem que la capitania mora enguany la té l'afilat de Ligeros i el seu capità és Juan Bordera Llorenç. Juan Bordera repetís en el càrrec, efectivament. Perquè ho va ser en l'any 78, és a dir, fa 13 anys. Sí, sí, va repetir i també ha tingut moltíssima il·lusió en repetir. I jo he tingut diverses entrevistes amb ell al llarg de l'any i no he vist persona més il·lusionada per fer de capità. Tenim ahir a les forces ja musulmanes preparades ja per aposentar-se en el coll, a fer l'entrada de moros, naturalment. La música i la percussió, que són importantíssimes i creen una expectació en aquestes desfilades dels moros, i resulta que el boat, els preparatius de la fila dels moros, que recordem, la capitania d'enguany la té la fila de Ligeros, és de Paco Aznar. Sí, efectivament. Està a punt... Està a punt d'entrar el capità en la plaça, que és... En el coll són... En fi, és una frase molt alcoiana, això, el d'entrar el capità en la plaça. Està a punt. Sí, ho indiquen també. Sí, el capità és, en fi, el que són les coses de festers. Perquè aquí... En el coll fa 65 anys, concretament, que és fester, entre 70, i des de 5, ininterrompidament, ha eixit a la festa este home, este fester, alcoià. És de la mitja lluna enguany, ara mateix, la fila que té la capitania a punt d'estrar. Hem vist. Quasi de refiló. Sí, el capità Moro. El capità Moro és de jubilat, d'un industrial tèxtil de 70 anys, com hem dit, que repetís així, efectivament. Sí. Absolutament emocionat. Emocionat Juan Bordera, de la fila de Ligeros. Entrant quasi a punt, per carrer Sant Nicolau, en una magnífica
carrossa. Carrossa, sí, una espècie de gàbies, sí. En fi, en animals. Estava a punt d'entrar a la plaça. Creant l'expectació, l'emoció perquè arribi aquest gran moment, aquest gran moment on ja el capità Moro entrarà en la plaça d'Espanya. Ahí el veiem. Saludant totes les persones que, a més d'ocupar les cadires, estan en els balcons, tenen el privilegi de ser convidats o de viure en el carrer Sant Nicolau. I sí, sí, i és de veres que hi ha qui conserva les viviendes i els pisos d'eixe carrer pa només 3 dies a l'any. Yeah. Sí, bueno, pa uno. No m'estranya, perquè de tant en tant reben la mirada del capità Moro, que els saluda, que els agraeix la seva presència. Saludo continu és molt significatiu i molt important, aquesta comunicació entre el capità i entre els festers i la gent. Tot i jo sé de càrrecs i de capitans que han baixat tot el carrer Sant Nicolau plorant, eh? Jo, sí. Això és veritat. Ho hauràs notat, no? Sí, del ritme guerrer dels cristians hem passat, com diem, al desplegament d'imaginació, a l'exotisme i sempre a la capacitat de sorprendre que tenen les tropes de la mitja lluna. Hauràs observat que el capità al costat té un petit xiquet que té el seu sentit, és una espècie, no és un càrrec, però és un personatge, que és el Rodella. I el Rodella té el sentit de que és el que, en la batalla de després demà, el que para els colps al capità. Era una espècie de si, anem a dir, d'àngel de la guarda, o de benefactor, o, no sé, d'espirit, en fi, guardador de la integritat física del càrrec. Aquí tenim un home satisfet. Juan Bordera, capità. Capità Moro del 1993, d'aquestes emblemàtiques festes d'Alcoi. Saludant, aproximant-se, ja arriba el gran moment. S'intensifica també el ritme de la música, el nivell va pujant. I què és el que vegem? Pavo Real. Antoni, un pavo real. Ahí. Bueno, però de veritat, està viu, eh? No, en fi, que no és articulat ni mucho menos, està viu. La carrossa és espectacular. Les mores que ballen, que van anunciant ja esta gran festa, en definitiva, pues, van executant compassades i vistoses evolucions amb les mans, en dissenys de gases molt suggestives, poca roba. Sí, una espècie de papallones guerreres, diríem. Aplaudiments
Ara està en la plaça. Ara ha entrat en la plaça. Ara ha entrat en la bandeja, el capità. Exactament, en la plaça, com veuen aplaudiments de tots els racons, la plaça està absolutament plena de gent. Les entrades, el carrer Sant Nicolau, és un mostrari perfecte d'arquitectura modernista. Hi ha unes cases esplèndides, conforme hauràs vist a lo llarg de les dues entrades. Unes fatxades modernistes, conforme podem en algun detall veure. A més, l'estret del carrer, sí. La costera, que convida a deixar-se caure... Relaxadament, sí, veritat, sí, d'una manera voluptuosa, deixant-se... O sigui, és... que a voltes és una dificultat, perquè els festers no van, van recreant-se i hi ha que anar anant, i claro, tants mils de festers, pues hi ha que anar a vegades pues espantant-los. Estarien dos dies desfilant, vamos, i és que, claro, és... Sí, realment hi ha que fer una organització molt minutada, no?, per a que tot funcioni. Sí, tal. Sí, està tot... Està ensaiat a trossos, ja. La veritat, però està tot, i molt previst, i el que passa és que el factor sorpresa pues, sempre es dona. De tota manera, tenim entès que són més de 7.000 persones les que desfilen entre els dos bandols i... Sí, després... músics, acompanyaments, sí. I les 70.000 habitants de persones que té la ciutat d'Alcoi alcancen ja uns números que enguany no sabem, no poden dir, però han sigut molts els visitants, moltes les persones, inclús personalitats que s'han desplaçat a esta gran festa avui, 22 d'abril, entrar de les filaes de moros i cristians d'Alcoi. És inesgotable la imaginació de les filaes per a sorprendre any rere any. Abans veiem unes esclaves ahir lligades amb les esposes, sí. Engaviades, un penjat també. Una esquadra especial del capità, conforme t'havia dit, en fi, que les filaes de càrrec tenen el privilegi de tindre una esquadra especial. Moros, clar. Normalment són 10, no, les persones? Sí, 10 i el cabo, sí. I el cau. I sempre, no poden ser 12 ni més, encara que el carrer es faci estret o ample, però, vamos, és estricte el número. Sí, sempre 10 persones, a esquadra cabo, sí. Especial de moros que té dret a poder organitzar la fila que ostenta la capitania. Capitania o alferes, sí. O la fila de mig,
també hi ha Ixen Tres, també trau una esquadra especial. Una pluja de confeti que no para, no para de... En definitiva, creguem que de donar, manifestar l'alegria, no? Sí, això vol dir... Abans parlàvem de les personalitats que s'han acostat en este 22 d'abril a la ciutat del Coll. Vostès mateixa acaben de veure el molt honorable president de la Generalitat Valenciana, Joan Lerma, que està desfilant... En la fila de capitana. Evidentment. I jo tenia entès que vostès normalment eren 10 les persones, però sempre hi ha un lloc de protocol, de privilegi, una plaça més, no? Per una personalitat que enguany ha sigut ni més ni menys que el president de la Generalitat, Joan Lerma. Sí, sempre es guarda per personalitats, encara que... anem a dir, es sacrifique, però benèvolament, o sigui, que la fila ho té assumit i, a més, molt gustosa, eh? O sigui, que la fila alcoiana, sí, ahir tenim desfilant el president. Com un moro més. Sí, sí, això va ser una espècie de promesa que va nàixer avui exactament per un any.